El conte es diu El milionari, l'enginyer i l'escriptor. El milionari era tot un senyor americà. Als Estats Units, la seva família havia fet fortuna creant maquinària agrícola. I aquest senyor es deia Charles Day. L'enginyer era un home molt culte, diríem com del Renaixement. Estudiós de l'arquitectura i de l'art, pintor i escriptor, també havia estat a París amb aquella colla d'en Rossinyol. L'enginyer, valorant tot allò, maldava perquè el milionari en fes una fundació amb la idea de que aquell patrimoni restés a Sitges. L'enginyer era Miquel Otero. I aquest lloc on estem era casa seva. Que fort. L'escriptora. L'escriptora, dona culta i també artista, al cap de molts anys es féu ressò d'aquesta història i en volgué deixar penjar. Als Estats Units seguí les passes d'aquell milionari i a Sitges les d'aquell enginyer. Fila que filaràs va anar recopilant dades, testimonis i fotografies. Però no us penseu que en va tenir prou amb això. Ella també es va voler ficar en l'ànima d'aquells personatges i per captar-ne els sentiments va confegir el seu treball en forma de novel·la. Un llibre que va titular De Miami a Sitges, l'últim viatge, que fa 10 anys es va editar. Aquella escriptora era i és Rosa Maria Puig Reixac. Quan no vas presentar, o sigui, ja fa un munt d'anys. Sí, 10 anys. I la veritat, ara he tornat a llegir un altre cop. La quantitat d'investigació que has portat molt de temps, no? O sigui, és un llibre que penso que és de temps per aconseguir tot això, d'investigar i després per escriure, per plasmar. Quant temps vas estar realment? Penso que és una obra immensa. Sí, de fet, tirant curt són 8 anys. Clar. Sí, però ja va ser un fons bastant intens. Motivació per agafar... Quina va ser la teva motivació per dir vull fer la història de Maricel? És rescatar la història, saber d'on venim, d'on ve la nostra història cultural i que no hi havia massa investigat. Jo hagués encantat trobar-me un llibre fet i llegir-lo. I va ser aquesta curiositat de rescatar una història fascinant, perquè a mesura que t'hi vas endinsant t'apassiona, o sigui, em va començar a apassionar i a més comences a veure coses que dius, bueno, això ho vull compartir també, no? I em va venir d'això, de voler saber, perquè si no estàs informat tampoc pots opinar. Llavors, quan tens informació pots tenir un criteri per saber la història cultural, on ens trobem i cap on anem. És que jo vaig llegir el llibre abans de conèixer i després quan dic, mira, aquesta és la dona que va escriure, i diu, i em va sorprendre perquè jo pensava, o sigui, m'havia fet una idea d'una dona gran, molt gran, i vaig dir, però si és una dona jove, no sé per què, mira, i em vaig sorprendre de dir, i em va fer molt gràcia. Ara el valor de tot aquest esforç és que queda amb lletra impresa i aleshores queda per la posteritat. És a dir, jo estic segur que des de fa 10 anys que Rosa Maria va publicar aquest llibre, des d'aleshores hi ha hagut moltes persones que, ni que sigui com a llibre de consulta, perquè té moltes dades, no? O com a curiositat. Si no hi ha els nostres joves. Segur que ho han espigolat. I havia substituït el coneixement per la repetició. D'anècdotes que havia aquí, vull dir, està documentat i buscat realment per quin camí és la que corria, no? I és també per tornar una mica en valor a un trillo, perquè és que exacte. Vas veient coses d'ell llegint i és que és apassionant, el que escrivia era genial, era un visionari, i llavors dic,
És que era un mecenes, ens ha deixat el Maricel. No, Ens ha deixat l'hem pagat, s'ho van dur tot i després s'ha comprat. Amb més dades encara i moltes fotografies que són un document, perquè la fotografia també parla, és un document. Doncs realment és una obra que, com dèiem, ha quedat i segur que ha donat molt de profit. El que sí que volia destacar és que, com hem dit amb el conte, la Rosa Maria va confegir aquesta història, a part de dades, moltes dades científiques, diguem-ne, no? En forma de novel·la, a fi i efecte de, per dir d'alguna manera, daurar la píldora. Però no només daurar la píldora, però amb aquest format penetrar dintre de l'ànima d'aquelles persones. I així podem, amb la lectura del llibre, cada vegada va prenent més importància la figura del Trill. Dintre de... diria que sembla com un Gaudí amb la Sagrada Família, dintre de una de les seves obres. Per veure un retaule de Sant Jordi que havia estat al Palau de la Generalitat del segle XV, hem d'anar al Museu d'Art de Chicago. Hi ha una part de la història del desenvolupament de les als Estats Units. Sí. Dic, si mai em fan una pel·lícula per guanyar un Òscar, la podria ser una sèrie de versions perfectament, La Harvester Company. I això sí que els interessa. També veure que tu ho expliques en el llibre molt bé, que hi ha moltes dades, és que això és un llibre de consulta. La família Bering, binària, agrícola, recol·lectora i tot, com la van anar originant, perfeccionant, de pares a fills. El mateix em reconeix que ell havia posat gent a treballar amb els altres perquè fessin d'espies. Ell ho reconeix. Ara també es fa, Sí. L'espionatge industrial. Es pot dir que els Bering van fer un gran bé a l'agricultura americana, inclús potser europea. A França els van donar una medalla de Chevalier de la Legió d'Honor perquè va modernitzar l'agricultura. Una mica enrere, quan estava preguntant a l'Hidalgos i tal, era que amb un escrit, com tu dius, igual que tu has començat amb un conte, els contes tenen una moralina, que és el finalitat del conte. En el moment que tu vas tenir aquesta necessitat de recollir totes aquestes dades, que és un treball, a més molt ben portat, perquè de fet és fàcil de llegir, que això, quan hi ha moltes dades i moltes coses, doncs a vegades te t'apalleixes, i m'ha sigut fàcil d'anar llegint gairebé, fins i tot si vols allò un dia o un altre costa molt, si no està bé escrit no pots llegir i es aconsegueix, vol dir que tens un missatge però aquí no hi havia idea perquè t'has quedat, suposo el moment presentar-ho, estàs en un lloc on aquí tenia que haver un interès per totes aquestes històries que tu els dones a vegades una miqueta a la volta, no es coneixia prou, i això me sap greu com que diu de dir s'ha quedat com mort, s'ha quedat com no hi ha que vagis a presentar. El que jo veig que queda pendent és el de la memòria del Maricel, que és una memòria que és d'un elevadíssim nivell intel·lectual, que va escriure un Trillo, i crec que això s'hauria d'integrar dintre el museu. El museu no és només un edifici maco, s'ha de veure l'ànima que hi ha darrere. I jo crec que un pas, no defensar un Trillo, defensar una idea que era molt avançada pel seu temps. Era molt avançada, que inclús ara és avançada, que deia, no és un museu, és una casa viva, no s'ha d'anar a mirar l'art, s'ha d'anar a viure en l'art. Ell volia aconseguir això, que la gent fos una sanació espiritual, el Maricel, que fos un centre de reflexió, d'evolució del pensament. No era un museu, era ben bé una visió de... Ell deia tot això, precisament deia, tot això ha de quedar per les generacions futures perquè aprenguin el valor de l'art i estimin la terra.
és que ell era visionari i a més estava en aquestes línies de corrents de pensament i sabia que a partir d'allà es podria desenvolupar el pensament. I ell uneix tot això i diu: nosaltres som hereus. Fa una línia de Grècia, de la filosofia, de tot, del que va ser Grècia, amb Roma, amb Florència, amb Sitges. Diu: nosaltres venim d'allà i aquí hem d'aprendre tot aquest bagatge que ha existit per generacions del Mediterrani i hem de fer una evolució mental, hem de fer una evolució de pensament, espiritual, de transcendència, elevar l'esperit. Això havia de ser, no havia de ser un museu, havia de ser... I jo crec que... Dubtava, sobretot diria, amb l'últim, ell va fer diversos anys, vam venir aquí durant uns mesos, i jo... Passant bé. Els viatges dels Estats Units aquí eren 3 setmanes de barco, 3 setmanes de vaixell. Un home que ja tenia 70 i pico d'anys no ho aguantava. Havia de decidir o es quedava aquí o es quedava allà. I esclar, la dona i la família, ja ho sabeu, tens caca que no volien que doneu. I esclar, per poder-se portar les obres havia de muntar una història perquè se les pogués aportar. Clar, li volien cobrar impostos i ell deia no, que eren obres que havia portat i al final s'ho van portar d'amagats. Era una època també en què la legislació de protecció de les obres d'art no estava encara prou polida. Després una cosa, més enllà d'aquestes relacions personals una mica convulses entre el Dering i l'Utrillo, el que està clar és com aquest xoc que hi ha entre dues visions completament diferents, no? El Dering potser molt més pragmàtic, americà, que ell potser una col·lecció particular que ara la trec i me l'emporto sense problema perquè és la meva propietat, i que hi estic una memòria del Maricel també. L'Utrillo que sí que tenia una visió més transcendental i del futur. Llavors, evidentment, les relacions personals van jugar molt i segurament van ser com el detonat del desenllaç final. Però més enllà d'això està clar que la visió era completament diferent de l'un i l'altre. És aquí on xoquen. Per ell era una residència privada i un lloc per anar guardant objectes d'art i l'altre era una cosa per al país, una visió... Llavors això, mentre es construeix, sí que aquesta confluència d'interessos, però un cop està tot acabat i cadascú mira més enllà, diu, ostres, a mi que m'interessa. Allà xoquen. Allà xoquen perquè no buscaven el mateix, en realitat. Sí, no, això és veritat. Unes notes que tinc a la memòria de la memòria que va escriure Miquel Utrillo valorant l'obra que hi havia un cop ja feta del Palau Maricel amb tot un contingut i tal, i a més unes consideracions culturals de les arrels d'on venim, de les cultures antigues, i ell ho posa en un joc això per explicar el resultat del Maricel. Hi ha un punt que diu, en l'actualitat, això era el 1916, en l'actualitat forma Maricel un conjunt interior i exterior, únic al nostre país per haver presidit en l'arranjament i moblament de les habitacions, façanes, escales, salons, etc., un criteri inspirat en la resultant general que apareix a Catalunya. I també, Utrillo també li donava a les qüestions estètiques el sabor, l'arrel del país propi. Per aquesta raó s'imposa la seva conservació en conjunt, evitant el perill d'una disgregació dels elements que constitueixen la unitat artística que és el cognom de Maricel. L'altíssim amor a les coses del nostre país, volen que aquest patrimoni artístic que s'aixopluga sota els sostres de Maricel es conservi reunit amb tanta feina i esperit artístic i transcendeixi en benefici dels sentiments i idees de cultura que dominen en la nostra Catalunya. Jo havia anotat que si Dering hagués fet més cas d'Utrillo i hagués deixat aquí totes les seves col·leccions, com seria avui el Palau Maricel? Seria això que acabo de dir, seria un referent d'Europa i un referent al món. I hagués sigut un museu, casa d'art i tot, més avançat del món.
perquè era total una idea nova del museu que ha dit no per admirar l'art sinó per viure en l'art, i una escola de pensament, de reflexió, de que vingués gent, artistes, a passar èpoques i viure de manera espiritual dintre el Maricel, perquè estava cada finestra, cada cosa estava pensada en que hi hagués una harmonia, que fos un temple. Era el que has dit, la Sagrada Família per Gaudí, amb una altra escala i un altre context, era un temple per la saviesa, pel coneixement, per l'espiritualitat. Aquest és el Maricel. I és, jo dic, no està tot perdut, perquè una de les coses que diu la generositat i la visió de futur que tenia el Trillo és que diu m'agrada molt la festa major de Sitges i els seus focs d'artifici, però ho donaria tot per un grup escolar amb els millors avanços que recollissin tota la canalla que corre pel carrer. I deia, i un poble educat és un poble lliure. Sí, Un trillo o... Un trillo. Amb el llibre també la Rosa Maria també relata cap al final i ajuda també a viure el fet d'estar redactada en forma de novel·la aquesta gran tensió que van passar Trillo i Bell, aquestes discussions, aquestes tensions, no? Que ens haguera beneficiat a nosaltres, també que estem aquí, no? Com es perdia, no? Per la indecisió de Bering, Però dic, ara estem en un punt que tota aquesta idea ha estat adormida i seria un punt per rescatar. Sí, un punt, la trobada aquesta, també per tornar a agafar el llibre i tornar a buscar coses. Les fotografies són... Sí, l'autòdrom i Terra Mar també era cosa de curiosíssimes, hi ha molta documentació fotogràfica. Els jardins. Els jardins de Trillo, sí. És que tenia una ment brillant. Sí. Rescatar una figura no digui com del Trillo, no? I fer interessar algú, perquè en aquest cas haurien de ser les administracions que són, o bé alguna entitat privada que vulguis fer-ho. Quin lema es podria utilitzar? A veure, jo... Per resumir una miqueta tots aquests... Hi ha coses molt interessants que s'han dit aquí, no? Sí. Ja et vaig escriure una cosa. Jo m'agradaria que l'entrada del Maricel, casa viva de l'art i de l'esperit, creada per Miquel Trillo com a temple de bellesa i saviesa. Aquesta seria la frase que jo posaria a l'entrada del Maricel. Per mobilitzar això, a part de les misèries humanes que poden haver... Sí, és que els fets són els fets, això ja ho això sempre passa i en els jocs està. petits, en determinats moments això encara és no? Però clar, aquí hi ha molta riquesa i hi ha elements d'una espiritualitat molt important, espiritualitat en el sentit de bellesa, d'estimar l'art, de voler elevar els sentiments de cultura, en fi, tot això, no? Doncs, clar, per interessar, s'hauria de fer cas un moviment, doncs no sé. Sí, s'hauria de... Sí. Mira els directors que ha tingut. Ja, però és trist. I el cavaller una mica hi va començar a deixar que van posar quan el van restaurar, quan el van deixar. Però que si hi hagués aquesta ànima darrere, jo crec que recolliríem aquest... Som hereus, és això. Sí. I a més, per exemple, llegint textos d'Utrillo respecte del Palau Maricel, es veu la profunditat que té ell i que ell treu de fonts profundes. O sigui, no és una persona que s'hi posa i diu anem a fer un palau, ja veuràs aquí que quedarà maco. És que ell poua amb la cultura nostra que ve de Grècia i ve de Roma, de la cultura mediterrània, ell veu fonts de la cultura mediterrània. Que és aquí on hi ha un Gaudí, un Dalí, que
que crec. No, però ell realment doncs, era profund amb les seves... Però volia compartir, és que precisament ell tenia aquest nivell tan elevat i també espiritual, perquè si no tens d'això, que ho volia compartir. Volia que tothom pogués estar en un lloc i pogués elevar-se espiritualment i a través de l'art. I deia, jo no soc de cap partit polític, el meu partit polític és l'art, és l'espiritualitat, però era per Catalunya. Esclar, amb una persona així, amb aquesta sensibilitat i cultura, lògicament, doncs, i de les generacions futures. Davant d'una construcció d'un palau com el Maricel i amb tot l'art que hi anava entrant, lògicament aquesta persona no podia quedar insensible, vull dir, ell reaccionava fins al punt de plantejar aquesta fundació o aquest sistema de tal manera que quedés per les generacions futures. Ell ho comparava, perquè és que hi ha tota la idea, ho comparava amb a Bèlgica es va obrir un museu per les puntes de coses que havien fet i en aquest museu s'explicava tota la història de Bèlgica i va ser a base que els belgues visitaven aquest museu que els va pujar l'autoestima i en poc temps van construir un port i veient d'on venien es van posar a dir estem passant una època de depressió i venim d'una època tan rica que la gent era havia fet tantes coses i a partir d'aquest museu ells sempre ho comparen amb que després van veure els museus a França també que van imitar aquesta idea que és una cosa que va donar una empenta a la societat que els hi va pujar l'autoestima i mireu en vista d'àliga què havíem sigut i fins on podem arribar fa que la gent viu més optimista que les coses que fa les fa millor i ell sempre compara amb aquest museu de Bèlgica diu que hi va haver aquesta experiència que a base d'un museu es va construir un port, es va començar a fer indústria naval, es va començar a fer mil coses que va ser això, que la gent va aprendre a través de l'art a estimar la seva terra i clar, és que té una lògica com elevar una societat, com educar-la. És una manera de dir que això s'ha d'explicar bé, s'ha de facilitar, però és una manera de dir a les persones, de dir, goita, això que veus, això ets tu, és la teva història, exacte, però els teus avantpassats és de tu. O sigui, tu no vens aquí i estàs aquí, pam, i goita tot el que tu has agradat. I els museus és una empresa turística, és el canvi s'ha de ser constructiu, dius això existeix i jo estic aquí, almenys jo, ja diu, canviant-se una persona tan més al món, hi havia aquella metàfora que deia que hi ha un nen que veu un mapa del món i està tot destripat i està així com mal fumut i no sap com arreglar-ho i dona la volta i a darrere és la seva imatge i arregla la seva imatge i s'arregla el món i vull dir, no sé però aquí ens han ficat en un ensupliment que hem de sortir és que és per nosaltres mateixos. De totes maneres, doncs, això, aquest llibre que vas fer i que ha sigut i serà molt útil perquè està amb lletra impresa i queda per tothom que és amb un llibre, és un granet de sorra, aquest llibre i altres coses que es fan, és un granet de sorra que va treballant, saps? I és potser d'aquí 10 anys més positiu, sí, no, aquestes coses, doncs, de vegades una exposició, un reportatge, una conversa com la que tenim, són coses constructives. I a més això es contagia. Amb l'entusiasme, la passió, i crec que sí. Si veus que algú fa una cosa amb il·lusió i dius, ostres, això... Ara la qüestió destructiva fa més soroll. A vegades la cosa constructiva no te'n dones compte que passa. La
cosa destructiva. Bueno, perquè tenim les alarmes. Una Vale. cosa destructiva pot fer mal i dius cuidado, cuidado, i les coses així. Però bueno, el llibre està escrit constructivament, vull dir, Sí. positiu. Molt bé. Bueno, espero que us hagi agradat els que l'hagueu llegit. 2:15. O abans. Gràcies per la teva aportació. Moltes gràcies per venir. Molt bé. Jo ho faig mai. Mira, Jo m'he dit, felicitats. Gràcies. I que tingués el Sacre de Sant Jordi.